Hola. Vinga, doncs ara us vaig a explicar l'apartat 5, que és la concentració en massa. Fins ara hem vist 4 apartats, que és el tant per cent pes-pes, tant per cent volum-volum, tant per cent pes-volum i parts per milió. La concentració en massa és la primera que veurem, que no és un tant per cent ni un tant per milió. Per això al final no tinc multiplicat per cent ni per un milió. És el cinquè apartat dels 8 apartats que té el tema. Anem a veure amb una... primer mirem la fórmula. La concentració en massa són els grams de solut entre els litres de dissolució. Tot el que estem veient són diferents maneres d'expressar la concentració. Aquesta és una altra més. Grams de solut entre litres de dissolució. Anem a posar un exemple. Diu, calcula la concentració en massa de la dissolució que obtenim en barrejar 30 grams de KMnO4, que com molt bé sabeu és el permanganat potàssic, si obtenim un volum final de 500 mil·lilitres de dissolució. Vinga, com sempre, la primera cosa que farem, de dissolució aquosa, que faltava la part del final. Com sempre, el que farem primer de tot, sap greu que queda una mica apretat, però és un tema d'espai, és posar solut dissolvent, dissolució. Qui és el solut? El permanganat potàssic i tinc 30 grams. Perfecte. Què és el dissolvent? Em diuen que és una dissolució aquosa, per tant sé que el dissolvent és aigua. I la dissolució què serà? Doncs la suma de les dues coses, KMnO4 més l'aigua, i em diuen que són 500 mil·lilitres. Ho he posat aquí baix, d'acord? Crec que queda una miqueta enganxat. Ho separo, si no, no es veu. Però em serveixen a mi 500 mil·lilitres? Clar, si jo substitueixo, que és el que farem a l'últim pas, si us fixeu, ho necessito en litres. Per tant, haurem de passar els 500 mil·lilitres a litres, com sempre amb un factor de conversió. Un mil·lilitre 10 a la menys 3 litres és 0,5 litres. Perfecte. Segon apartat, com sempre, apuntem la fórmula. La concentració en massa són els grams de solut entre els litres de dissolució. I el tercer punt és substituir. Grams de solut, 30 grams. Litres de dissolució, 0,5, que els he calculat aquí. Igual, senzillament faig l'operació, 30 entre 0,5 i em dona 60 grams partit per litre. D'acord? Ja veieu que la concentració en massa és fàcil de calcular. Per això, en aquest apartat, aprofitaré i explicaré el que és la densitat, que molts cops ens trobem que la densitat intervé en els problemes que estem fent a classe. Espero que hagi quedat clara la concentració en massa i ara farem uns exercicis.